si tu saps, llavors no poden manar sobre tu. Saps què vull dir, no? Sí. No, és que, mira, no ho saps. La ferida es curava ràpid, però les ferides del cor que tenia no es curava. No volen que els joves d'Afganistan, sobretot les dones, sàpiguen coses. A l'Afganistan? Com dieu mar? Mar, bahar. El bahar és una cosa que sabem que existeix, però no sabem com és. Yo tengo muchos mal sueños de guerra, de cosas que me han pasado en mi vida. Estoy en un país en paz, como aquí, con libertad, pero cuando sueño estoy en una guerra que cuando me levanto tengo mucho miedo. Y luego vengo y explico a Mar, porque me ayuda para pensar que ya está. La segunda, más importante, es porque pienso que con esto la gente coneixeran la realitat del meu país, que és molt diferent. És que les dones tenim que cuidar la casa. El meu marit sí que m'anem. Una víctima. Jo soy Nadia. Me he caigut una bomba a mi casa. No, no, és que és tu vida i tens que explicar-lo la manera que te apeteixi a ti. Pues no és perquè ens anéssim a plorar. És que la Nadia pues, va fer una manera que m'ha portat allà. Soc molt optimista, vale? No sé, vosaltres què creieu, però jo és com estic fent un gran projecte. Que... La Nadia, coautora dels dos llibres, una obra del teatre, no sé què, i la tia ha vingut aquí i m'ha vengut l'història que no sap ni dir hola, em podria matar o no? Jo ara mateix sóc dues persones. Una és la Nadia, no la Nadia petita, que la Nadia petita ha desaparegut per sempre, per mi s'ha mort, saps? I llavors, una és la Nadia, que hi és i que és una persona sensible i és una persona comprensiva i tot això. Una és Esmarall, que és una persona... és una persona que... no estima ningú. Però no pots tenir el mateix sentiments que ells, perquè tu estàs cremada, tu estàs diferent. Perquè a més, tu estàs cremada i a més tu has vestit d'home. Per mi és una bomba. No bombes d'Afganistan, bombes bones.